gràcies a totes i tots per venir. La veritat és que és un goig poder estar aquí amb aquesta presentació del llibre de memòria de la resistència antifranquista fet per Toni Batista. I jo personalment he de dir que ho dic amb especial il·lusió, estar aquí al mig ara mateix amb Toni Batista i el Josep Lluís Carot, amb dues persones que per diferents motius són referents per a mi. I d'aquests motius, evidentment, un molt clar és el seu posicionament polític antifranquista, doncs la veritat és que me fa avui molt, molt content, eh? També el seu rigor i la seva erudició en molts sentits. Doncs amb aquest acte de presentació, doncs, i el que farem primer és la paraula a la senyora Carme Vilaguet, que és filòloga, editora i altra directora d'aquesta col·lecció que es diu Argent Viu, col·lecció d'assaigs dintre de l'editorial Pagès Editors, i que tots els que teniu el llibre, tal com el que el compreu, veureu només algunes referències que realment diuen de la bona orientació que té aquesta col·lecció d'assaigs. Passo la paraula a Carme Vilaguet. Bé, moltes gràcies i doncs ara estem millor. Doncs gràcies, evidentment, per aquest tros de lectura de Toni Batista, que en el cas meu, la veritat és que li agraeixo, però ja dic que us l'he vingut redundant perquè ja havia disfrutat del llibre. I dir unes coses, no? Primer que res, que quan el Josep Lluís me va proposar que et semblava intervenir en una presentació d'un llibre de Toni Batista, ja, és que em va emocionar perquè m'agradava molt. I seguit la seva trajectòria periodística, la seva trajectòria vinculada sobretot al País Basc, ha escrit un grapat de llibres i ha fet un documental també, Polifonia Basca, molt interessant, i realment jo crec que és una persona de la qual llegiries i escoltaries durant molt de temps. Dic que, a més, quan li comento al meu cap de gabinet que me proposen presentar un llibre, de participar a la presentació d'un llibre de Toni Batista, me diu, home, diu, jo vaig ser alumne d'ell. I a més, la veritat és que fer una assignatura que es deia algo així com periodisme en conflictes, era així, i era una assignatura apassionant. I jo va dir, entraves a la classe i se't feia cul i realment era aquest sentiment que tenia. Doncs clar, amb aquesta, a més a més, la demostració de reconeixement d'una persona que t'aprecio tant com el meu cap de gabinet, doncs més motiu encara d'estar content. Dir també que aquest llibre, aquest moment que avui es presenta a Tarragona, no conservació, en aquest moment és especialment oportú. És oportú per dues coses. Una, perquè amb aquest llarg debat sobre la casa de tortures de Via Laietana, que, com ho he dit abans el Lluís Carot, resulta que ara la segona persona en rang del Ministeri de l'Interior el vol preservar per al seu ús policial i quasi en fa una lluança, o no, en fa una lluança directament, dient que era un espai en el qual la policia històricament ha fet les seves feines, no sé les paraules perquè les vaig borrar molt ràpidament, però eren realment repulsives. I també que és oportú perquè ara que estem celebrant, commemorant els 10 anys del final del mitjà armat de l'ETA, doncs també tots els temes que de manera redundant i de manera diferent i diferents mirades han anat tocant a Toni Batista, doncs bueno, tornen a cobrar vigència i a més tenim l'oportunitat de rebre alguns documentals i algunes històries sobre els processos de pau d'Euskadi que tant van costar i que moltes vegades els protagonistes, resulta com passa la vida, doncs són encara, doncs, paguen el fet d'haver intentat o haver aconseguit una pau duradera. Dic que, jo no sé si, segur que no, segur que jo no et puc posar un Lluís Carot ara mateix contra un apuro, però trobo que faria falta també a la visió tarragonina, no sé si algun historiador, altre, que conec ell, si pot animar, aquesta història antifranquista des d'aquest de Tarragona, perquè a Tarragona també va existir, també existia un lloc de maltractaments, jo diria que de tortures en plenes ocasions, que era la casa que afortunadament té un altre ús, que és l'actual Cambra de Comerç, que era un espai també d'atenció i també, evidentment, de maltracte a les persones. També van tenir els nostres editors antifranquistes, els nostres personatges il·lustres, els nostres obrers, intel·lectuals, professors,
estudiants industrials i també algun advocat, com el Rafael Nadal, l'avi del nostre company de consistori, que va ser advocat de moltíssimes causes, com els antifranquistes d'aquella època, recordaran molt bé. Deia sobretot Rosa Maria, que era una època molt dura, molt terrible, i el llibre ho expressa, el llibre és terrible, però també té una cosa captivadora, que t'enganxa des de la vista del record. O sigui, jo soc una generació lleugerament més jove que l'autor, tenia 18 anys quan va morir Franco, i li feia un parell d'anys que aquest polític el tenia, i em va durar més, i en aquest cas, bueno, la inclinació d'aquest moment no va ser el partit majoritari, que era el SUC, sinó una miqueta també com a contraposició, però una cosa que era superromàntica, que era el moment llibertari, que dèiem a la CNT, no? I ho era per una raó molt tonta, tan tonta al principi de l'inici, l'inici de l'interès. I ara jo explico perquè està fent com a gràcia. Feien a Televisió Espanyola, l'únic canal que hi havia, una mena de programa que es deia Espanya Sigurent, o així, i explicaven un dels capítols que hi havia més gent que era anarcosindicalista, no? I jo tenia de 13 anys o 12, i dic, anarcosindicalista, pues, sonava sindicalisme pel tema de que ens estaven a l'escola de la Formació d'Espíritu Nacional, sobre el sindicalisme, amb el CNS, tot allò que hi havia. I diu, anarcosindicalista. I li diu a mon pare, bueno, aquests qui eren? Diu, aquests eren els que no volia que ningú manés. Que no volien que manés ningú, ni rei, ni república, ni res. I dic, hòstia, aquests són els meus, no? I des de Trump, des de molt jovenet, em va interessar el tema. I veus com va sortir el moment, me'n recordo molt bé, el moment de la transició, que va sortir un munt de llibres de polítics, hi havia un editorial, que no sé si era Icària o Arcària, no sé si se'n recorda, que havia un munt de llibres, no? Havia un munt de llibres anarquistes de la CUN, de Cropot, un munt de gent, i bueno, va ser com un darrer impuls per tot uns anys de militància, d'una gent que tenia, era molt jove, tenia una, diguem, una tirada molt obrerista, molt simple amb els nostres plantejaments, i a la vegada molt contracultural, molt propera a la Jolà, aquestes coses, amb unes barreges bastant, diguem, no sé, les veiem, però segurament eren difícils de veir. En tot cas, era un moment molt interessant. En un moment també va tenir companys de militància, entre altres una persona que és Josep Maria Lomà, que després, bueno, una persona amb una història molt, molt, molt important, que recordé que Josep Maria Lomà, cap de la CNT de Tarragona, el juliol del 36, junt amb mossèn Valle, van evitar el saqueig de la catedral. I després, bueno, va tornar com a creixent gran a la militància dels seus darrers anys o a la seva època ja més gran. Era, sobretot, d'aquella època, jo recordo aquella època com una època, ostres, d'una emoció molt gran. Una època que vivien més els més joves amb molta vitalitat. Era aquesta situació que érem estudiants, teníem pisos, vivíem la política, diguem, amb una entrega molt gran, i penso sincerament que la gent que no va veure aquest moment de la transició d'aquesta manera, se va perdre una cosa molt important des d'un punt de vista personal. La situació que, de primera manera, pel que fa a les emocions, perquè fa aquesta espècie de convenciment que el que faràs tu serà transcendent, recordo molt clarament el procés, recordo els anys anteriors a l'1 d'octubre, el 3 de l'octubre, el dia 10, el dia 27, tots aquells dies que pensàvem tots que el que fèiem cadascú d'un altre seria transcendent pel futur del país. En tot cas, són moments de la història que en aquest cas he tingut la sort de viure dues vegades, m'agradaria que la tercera vegada que la visqués fos un canvi definitiu i fonamental, però jo crec que són èpoques que s'han de recordar. Del llibre, jo crec que, malgrat jo en tinc aquesta lectura, que potser no sé tan igual que la que tinguin altres, malgrat el compromís amb el suc de l'autor, jo el veig un llibre absolutament generós. Vull dir, jo crec que enfatitza molt sobre altres militàncies. Parlen de tot. Aquí tenen paper els anarquistes, evidentment els comunistes. També tenen paper els independentistes, els cristians, també era molt clara. Els republicans, fins i tot els socialistes, que abans deien que no hi eren, però sí, hi ha un capítol dedicat a Reventós, que a més té un títol que és El socialisme acollidor de Joan Reventós. Jo diria que un socialisme que ara ens agradaria molt a mi, aquí a prop, però en tot cas hi té la seva part. Bàsicament jo crec que és un llibre que, en sèrio, vull dir que no tinc jo, el recomano molt, i aquesta manera d'escriure, que va fer referent de Batista, o aquesta
no només pel fet, diguem, sintàctic d'escriure, sinó per la manera d'entendre la seva feina, crec que és molt important. I ho diu molt bé el pròleg, perquè expressa el que és l'ofici, crec que és important això. Diu, el periodisme és literatura, almenys des de que 400 anys abans de Crist, Heròdot va escriure les seves cròniques pensant que escrivia història, per tal que més de 2.000 anys després, Josep Pla escrivís història pensant-se que escrivia cròniques. Jo crec que això demostra explicar el rigor d'investigació, de recerca i també de divulgació de l'artista. Per tant, per tot aquest llibre, moltíssimes gràcies.